complicadíssim, és que demostra la seva qualitat per al jugar mà a mà. Aquestes són les pilotes que defineixen un jugador capaç d'arribar molt lluny en un mà a mà. És el subcampió de l'individual, ara. Han canviat la postura i donen els blaus. Bueno, és que Colau està responent molt bé en este joc. Allà va Miguel, la juga a l'aire Fèlix, que solta el braç, quina barbaritat. Així, en l'escala, cada volta que Fèlix ja em salvarà, vamos, és terrorífic. El que sí que estem veient és molt més ficat en la partida que en la primera que vam veure en el trinquer del Genovés, és el res de Petrer, eh? Sí. Miguel, que va agafar l'Ilfil, també, és lògic. Aquella vegada no va estar massa encertat, tenia León davant. Fèlix també està calfant-se. Sí. A veure aquest rebot. Per a Colau, torna, pilota per a Sarasol segon, toca la muralla, l'aire la juga el rest dels blaus. Se complica, que, sí, se complica, tant, se complica. I tant, senyor Salvador. 15 per a l'equip de Dénia, que s'avança el marcador, 25 per 20, aconsegueixen el primer xoc des del rest. Colau ja ha trobat l'aire a este trinquet, no? I està entrant-li molt a l'aire, vull dir... Si pot entrar-li de volea, li entra, la pilota està passada i en este cas ha tingut, a més, un poc de sort, perquè en comptes de botar dalt de l'escala, bota baix i se puja dalt de l'escala i ja complica molt a Miguel per a poder restar. De manera que vegem a un Colau més assentat, no era lògic el que havia fet en el primer joc, i a Fèlix apretant lo seu, i per això donar la volta al marcador. Vull dir, ara sí que està funcionant la parella blava, i m'imagino que les travesses estaran canviant, efectivament. Alfons, què es comenta per ahí per l'escala? Pues mira, si estem en la càtedra, fa un rato tenien a Paco Cabanes, tenim gent jove, tenim gent de totes les edats. Comença la partida. Amb qui tenim el gust de parlar? En Josema. Josema, estava vostè parlant del trinquet de Guadassuar. Este també està bé. Este també està bé. Lo que pasa es que ja li dic, jo estic patint així, perquè estic posat a veure la galeria, que veus vindre la pilota millor que a mi. I així la tens a boca carro. Bueno, però en qualsevol cas, les canonades, per exemple, de Fèlix, que celebrem fa un moment, se veuen bé. La que dona temps. Bueno, nosaltres som aire. Tens això. La partida, hi ha alguna decantació o és massa pront? Massa pront, però jo la veig que està molt, molt igual. Així serà sol, en dos es defendrà molt bé, també. I més així. Igual la juga a l'esquerra que a la dreta i en un petit xocotet i es pot defendre més. En Guadassuar tindria més avantatge a Fèlix. Però així està la cosa gine. Molt bé, doncs moltes gràcies per la seva opinió. Ja ho heu sentit, mos estem jugant el físic en l'escala, però vegem el joc en primera línia, és això? Sí, home, una opinió, com sempre, encertada dels aficionats. És que els aficionats, anava a comentar-ho, els aficionats al trinquet, qui més qui manco ha xuat de xicotet a pilota. I ha dit una frase molt ben estudiada, no? Vull dir, en el trinquet de Guadassuar, evidentment, Fèlix tindria encara molta més avantatge d'avançar de sol segon. Però sí, en Genovés, les dues mans iguals com tens a la sol segona, es defensa molt bé. Miren vostès ahí, com va creuant, va buscant coses. Trinquet de Guadassuar és més gran. És més gran, evidentment. La diferència és que Guadassuar té alguns metres més i això també es nota a l'hora de la tècnica. L'aficionat este que ha entrevistat al fons ho té fàcil. Si no vol pols, que no vaig a l'era, que se'n puja dalt de la galeria, perquè clar... Si està acostumat a anar a la galeria, és que estar allà és jugar-se el físic. A més, està molt prop. Molt, Sarasol, quina pilota ha passat ara. Allà està Fèlix apretant, soltant el braç, la deixa passar José María Sarasol, rebot per a Miguel. Entrem. Sí, era una llàstima que se li anara després d'aquest gran rebot que se li anava per a la galeria. Bé, i ha tocat a un pilar. Pilota que va a l'escala, l'espera Colau, es regira per a jugar-la de rebot. Se li queda curta, Fèlix, pilota puntadita per al mitjà de Dénia, rebot que toca el tamboril, torna Miguel de nou, aquesta pilota pot fer coses, se col·loca bé Colau, la deixa passar, llepa la careta, no és problema per al jugador de Petrer. Uf, molt bé. La pilota ha tornat perquè anava dificilíssima, ahí molt ajustada. Mestre, Sarasol. Sí, senyor. Ai, sí, remato ara li ve la pilota plantadeta per a José María Sarasol, que busca la llotgeta, la juga l'aire Colau, palma del jugador de Genovés, la deixa passar Fèlix per a Colau, la deixa passar també el mitjer de Rojos, gran 15. Ahí està. Molt. I se l'ha vista damunt Fèlix, s'ha hagut d'apartar.
remata el 15, Miguel, però mereix l'ovació Sarasol segon. Van a treballar-lo, sí, sí, José María, sí, sí. Sarasol. Val net Rojos. Bueno, així ningú vol deixar que l'altre se'n vagi massa en el marcador. Ara anem a veure Colau, perquè sembla que s'ha fet mal. Sí, que sigui, no. El tenim lluny, però està... Sí, estem observant-lo ara en primer pla. És un jugador molt valent i si està queixant-se és perquè s'ha fet mal, eh? Ja veurem ara si podem saber on... Està ahí. No sé, el peu. Si s'ha girat el peu serà complicat que pugui continuar. No me veuré. La cama dreta. Ixa és la repetició. S'ha regirat. Ai, ai, un tiro. Ha fet, sí, el gest ahí. S'ha apartat. Ixa és la que ha tornat. I esta és la de Miguel. Anem a veure si des d'ací ho podem... No sé, ahí. No sé. Bueno, sembla que confiem, de moment... Confiem. Ahí anem... Ah, que li ha colpejat, no, és un colp. No problema. És un colp de la pilota. No problema. Si és un colp de la pilota... Serà dolorós. Obra, ja ho... Sí, serà dolorós, però no... Vale, ahí no, ahí no hi ha protecció que valga. No, és que s'ha apartat... Una felicitació per a la realització, sí, eh? Finalment hem pogut saber perfectament què és el que li ha passat a... A Colau. A Colau. Totes les càmeres que estan per això, per a poder... saber què és el que passa a este trinquet de Genovés. Colau jugant-la, ara la palma de Sol segon, donant-li temple al joc, llançant la pilota i a l'escala per a poder col·locar-se millor i restar-la. De rebot Miguel, i entra Fèlix soltant el braç una... Perfecte. I altra vegada. Aquesta pilota va obrint-se, per això la passada, i ja ha fet prou Colau. La deixa passar Feli, rebot del jugador de la Pobla de Vallbona, la baixa, la capbussa Sarasol segon, ara la canvia a l'escala, ha tocat ahir una careta i per això ha baixat més ràpid. Li entra ara Miguel, estan descol·locats un poc els Rojos. Que bé ho ha vist Fèlix ahir, el moment en què precisament havia avançat alguns metres Miguel i ha tornat a llançar una fuetada d'eixes pràcticament a tallar corda i buscant el forat, el hueco, que era la part del rest. 15 i val, han aconseguit solventar aquesta situació de joc net els blaus. Colau la deixa passar Sarasol segon, rebot per a Miguel, que busca la llotgeta, anava complicant-se i eixa pilota perquè buscava la muralla. Fèlix ha fet un lleó ahí tornant-les quasi totes. Colau ara canvia, buscava... Perfecte. La careta, però està o amb l'esquerra o amb la dreta, Sarasol segon, per a tornar-les també quasi totes. Estava, està on tenia que estar. L'ha esperat sense menjar-se. Sabia que anava a dir la pilota. La pilota que ha fet joc. Estem 30 i val. Sí, senyor. 30 i val. Davant net, 30 i val. Sarasol arreglant-se el dit. La pilotada de des. Va. Va, Pedrito. Bé, pràcticament dos dits de la ratlla de ferir d'ahir de la paret. Complicant-se la pilota. Sí, amb l'esquerra Miguel, la juga de nou a l'aire, Fèlix, cada vegada amb més violència, Colau, a l'aire el de Petrer, la deixa passar Fèlix, vol de braç per a Colau, l'aire de l'erra Miguel, i estem a dos. Del Valnet a dos. Sí, senyor. Han desaprofitat, entre cometes, perquè la veritat és que han jugat molt. S'han quedat Miguel i Sarasol, els dos, en els braços creuats. Què fem? En la cadera, com volem dir ara, què passa? Després de Valnet tenim a dos. El senyor, 25 per 20, estem en la partida per a Colau i Fèlix. Ahí està el rest del camp de Túria. Ara l'ha rematat bé, ara l'ha rematat bé. Feta de dau que l'ha contestat, sensacional. Sarasol, segon, val i 30 de nou Rojos. Quants anys porta Sarasol segon soltant volers, sempre en intenció i ben jugades? I com l'han respectat les lesions a Sarasol segon també? Això també és un art, és una mestria, és saber jugar a pilota moltes vegades també, saber pegar-li a temps la pilota, saber no forçar quan no se té que forçar, utilitzar l'esquerri quan toca utilitzar l'esquerri. Cuidar-se també. Sí, sí, evidentment, això ja es dona per descomptat i és un professional extraordinari, se la funciona en aquest sentit. Ahí estan, de mitjera a mitjera. A veure, aquesta pilota que va morint-se. La llança amb l'esquerra cap a l'escala, per tal d'agafar aire i de col·locar-se millor Miguel, aquesta Colau, tocadeta de muralla, rebot sense problemes per al de Petrer,
La juga a l'aire, toca el sostre,